Que aquesta... Va, ja sé, ja sé. Bueno, no ho sé. No sé com explicar-ho. Vec allí amb els meus pares, tota petita. I escolta, a veure què deien, tenia 3 anys, eh? I vaig assenyalar amb el dit al mig del cinema. I me'n recordo perquè em vaig quedar adormit a mitja pel·li. I vaig anar amb el meu pare i me'n recordo que vaig sortir plorant. I tornes a posar, i anar enrere, i endavant. Em va impressionar molt. Hola, em dic Arnau Vilaró, sóc cineasta, sóc professor universitari. He treballat com a crític, com a programador, com a guionista i sóc de Cal Vallès, que és una casa que molta gent coneix de Bellvís. I tot i que porto molts anys vivint a Barcelona, doncs sempre he estat d'alguna manera lligat al poble. Hola, sóc la Berta Lacruz, sóc de Cal Paella. Bé, la filla de la Glòria de Cal Paella. I sóc directora i productora audiovisual. Bueno, vaig entrar al món de l'audiovisual ja fa uns anys i aquí m'he quedat, serà per alguna cosa. Jo sóc el Didac Soler, sóc d'aquí Bellvís, de Cal Baró. Sóc enginyer agrícola i estic a Barcelona estudiant un màster mentre paral·lelament estic realitzant un curs de direcció cinematogràfica i a més també he fet durant aquest estiu passat un curs de direcció de fotografia. Hola, sóc la Mireia Calvet, de Cal Calvet, i estic estudiant quart curs de Comunicació Audiovisual i Periodisme a la UDL. Jo em dic Roger Toneda, sóc de Bellvís, vinc a Cal Sargento, i m'agrada molt això de l'audiovisual, i ara estic pensant d'aquí poc a fer un curtmetratge. Hola, bones, el meu nom és Albert Adrià, sóc actor, i bé, sóc nascut a l'Hospitalet, però els meus padrins són de Bellvís, de tota la vida, concretament de Cal Pajà. I bé, doncs, per molt que hagi nascut a l'Hospitalet, doncs, tots els festius, els Nadals, els estius, doncs, els he passat a Bellvís, així que per mi Bellvís és la meva segona casa. Jo sóc l'Odil Caravantes Martínez, vaig néixer a Bellvís i vaig créixer i viure allí fins als 18 anys, que vaig venir a estudiar Belles Arts aquí a Barcelona. Actualment em dedico al disseny gràfic, sobretot, i també faig projectes més artístics i alguns vinculats als audiovisuals. Hola, em dic David Antúnez, tinc 21 anys, he viscut tota la vida a Bellvís, porto 5 anys al món dels audiovisuals i actualment estic estudiant la carrera d'audiovisuals a Barcelona. Som l'Assumpció en Salvia i l'Antonieta Salut, la dona i la filla del Salut de l'Esport. El meu pare no va arribar a Bellvís per portar el cine de l'esport. Després de la guerra, l'esport el portava una altra família. I les famílies que tenien una mentalitat una mica més d'esquerra van decidir obrir un altre cine, que era a l'Espanya Nova, i van buscar el meu pare, que era de Vallfogona de Balaguer, i va arribar a Bellvís i va començar a fer cine a l'Espanya Nova. Vaig entrar una mica a l'aventura, perquè jo no sabia què volia fer quan vaig acabar batxillerat, i una professora em va recomanar aquesta carrera perquè sabia que m'interessava molt l'art, i llavors vaig estar reflexionant al respecte i em vaig donar compte que
realment, quasi tot el meu temps lliure l'invertia consumint audiovisual i em va semblar com que potser era una bona finalitat a la vida acabar creant allò que jo consumia. Mai m'he deixat de vincular i mai m'he desvinculat del que m'ha agradat sempre des de petit, que és doncs, tot el món de l'art, ja sigui dibuixar, ja sigui pintar, ja sigui cantar. Sempre he estat poc o molt vinculat a tot aquest món i ja des de petit anava a veure pel·lícules amb el meu pare i sempre m'ha agradat molt el cine. I va arribar un punt a la meva vida en què vaig decidir que volia com intentar fer el pas, intentar doncs marcar d'alguna manera doncs aquesta part d'aquesta cosa que m'agradava tant doncs a la meva vida, i com que no podia deixar enrere, era un si no ho fas ara no ho faràs mai més, i llavors doncs vaig decidir ja fa un anyet intentar entrar al món del cine fent els meus estudis, fent els meus cursos, i de moment aquí estem. De petit sempre m'havia agradat el tema del cine i l'audiovisual a nivell digital, però no va ser fins que vaig acabar l'educació secundària quan vaig decidir començar un grau mig relacionat amb l'audiovisual. Llavors vaig començar a descobrir i a motivar-me cada vegada més i a fer projectes per mi mateix fins al dia d'avui. Provant coses i des de llavors que m'hi vaig aproximant des de diferents àmbits. Per un costat, des dels visuals fets en directe, aplicats en espectacles d'arts escèniques. I per altra banda, en l'animació, normalment en stop motion. És que jo he nascut en un cine i per mi veure pel·lícules, n'he vist tantes durant tota la meva vida que quan veig una pel·lícula doncs m'he metit molt amb el personatge, si plore, plore, quan és feliç, somric, no sé, és com si tinguessis moltes vides dintre de la teva pròpia vida. M'agradava molt escriure històries, m'agradaven les pel·lícules. Suposo que sempre des de petita les històries han sigut part de la meva vida. A mi el que m'agrada és explicar històries, no? Ja de petita vam anar, bueno, a Empúries i tal, i a mi em deien que les pedres parlaven, i m'ho vaig prendre tan en sèrio que buscava les pedres i escoltava a veure què deien. Tenia 3 anys, però jo convençuda de que m'explicarien algun gran secret, no? I després arribaria i pues, ho podria explicar i així. Òbviament no va passar. Però aquesta nena petita és com que continua aquí, no? I intenta buscar les històries. I llavors, bueno, vaig decidir posar-me en audiovisuals i al final ha sortit bé. Jo diria que el que em va motivar de món audiovisual va ser d'entrada l'escriptura, o sigui, les ganes d'escriure pel·lícules, però aviat també em va donar del poder simbòlic de les imatges, no? De la possibilitat d'interpretar les imatges, de produir un sentit lligat als relats, i és el que es denomina l'estudi estètic del cinema, i jo crec que aquesta va ser la porta d'entrada a voler seguir estudiant i practicar el cinema. Vaig veure que havia d'agafar alguna sortida per a començar a estudiar alguna cosa, per a començar a treballar, i tot això de la tecnologia i editar imatge i vídeo des que era petit ja em cridava l'atenció i volia provar tot això de la imatge i el so. Jo des de petit feia teatre a l'Hospitalet i un dia va venir un director de cinema que volia realitzar el seu primer curt, i arrel d'això doncs vaig començar amb el món de les agències, el món de la publicitat, i allà va ser quan em vaig adonar compte de que l'audiovisual doncs podia ser una professió i em vaig enamorar d'ella. Tinc molt clara que era la Cenicienta. Me veig allí amb els meus pares, tota petita, veient aquesta pel·lícula de Walt Disney. Quan era molt petit, la de Ratatouille, i me'n recordo perquè em vaig quedar dormit a mitja pel·li. La veritat és que no sé per què, però me'n recordo molt de té. No sé, li vaig agafar molt de carinyo a la criatura aquella. Jurassic Park, quan tenia 6-7 anys, i jo en aquell moment estava fascinat pel món dels dinosaures, no? I hi havia un dinosaure en particular que m'interessava molt, que era el Gallimimus, que és una espècie com d'avestruç una mica, diguéssim, més ferotge. I al moment en què va aparèixer aquell avestruç a la pantalla, doncs es veu que jo em vaig aixecar i vaig assenyalar amb el dit al mig del cinema a aquell animal, no? Va ser Buscando a Nemo al Teatre Principal a Lleida, la qual cosa em va impactar bastant, no? Perquè, bueno, si heu estat mai al Teatre Principal és com molt guai.
King Kong, de Peter Jackson, que és del 2005, i me'n recordo perquè vaig sortir del cine que bueno, a part de que era dels únics nens que hi havia a la sala, i vaig anar amb el meu pare i me'n recordo que vaig sortir plorant. És la pel·lícula de les Winx Club, del Secreto Perdido, que m'hi va portar ma mare quan era petita perquè era molt fan de les Winx. La pel·lícula d'animació de Up, que me'n recordo moltíssim. I a nivell ja no d'animació, també me'n recordo d'Avatar, que em va com sorprendre molt pels efectes visuals i el 3D, cosa que jo no estava gens acostumat i em va impactar moltíssim. 6 dies i 7 noches del Harrison Ford en un cinema a la fresca a Castelldefels. I aquell dia, sigui per la pel·lícula, sigui per el fet de que era un cinema a la fresca... No, definitivament no. Estic constantment analitzant cada plano. Ara me fixo més en els detalls que abans no li donava importància. I bueno, no gaudeixo de la manera que gaudia abans, perquè abans era com... Només me donava compte de l'argument i de l'estètica principal. Però també m'agrada, no? Perquè és com que em fixo més en els detalls que abans ni sabia que existien, no? Doncs et fa sempre plantejar-te de quina manera ho podries haver fet tu o emmirallar-te amb la interpretació d'aquest actor o actriu. Però... quan la pel·lícula és bona, al final entres a la història i te n'oblides, o sigui que sí, es pot aconseguir. Sí que és veritat que després sempre tens la típica conversa de hòstia, has vist allò que estava malament, o és que aquest punt del guió no m'ha agradat, o és que la imatge... Vull dir, és inevitable. Durant la pel·lícula pots estar bastant tranquil mirant-la, però després sempre hi ha el comentari. Però no és una cosa que em molesti, perquè és com que gaudeixes una doble experiència de fet d'anar al cine, ja sigui amb la història, com s'ha fet aquesta història, com s'ha reproduït en una pel·lícula. I a més, com que sempre m'he acompanyat i sempre m'agrada comprendre aquestes coses, doncs sempre que sortim del cine, sempre comentem doncs, com s'ha fet la pel·lícula o què ens ha semblat, i això és una cosa que agraeixo molt. Però les que són d'animació i concretament de stop motion, que és una cosa que he fet diversos cops i és d'una paciència extrema i que són moltes hores allà darrere, doncs la veritat és que sí que penso bastant en com ho han fet, quantes persones devien ser, quina tècnica han utilitzat i així, sí. Sempre quan miro pel·lícules penso, uau, això com ho deuen haver fet, o això ho han fet així, saps? No sé. Sempre... però això no m'impedeix gaudir-la. Sí que fixo molt en cada director, com fa el seu pla, quin color utilitza, però no, més que res sempre em centro en la història i com actuen els actors. Sí que puc gaudir d'una pel·lícula sense estar pendent dels temes tècnics sempre que puc entrar-hi a la pel·lícula. És a dir, si no em crec el món que s'està explicant en aquella pel·lícula, si em resulta artificiós, si sento els fils de la història, llavors sí que surto fàcilment de la història, no? Però si no, sí que em deixo portar. Segurament seria La llibreria, de la Isabel Coixet. El llibre em va enamorar, és un llibre superbonic. He de dir que és aquests llibres que o t'agraden o no t'agraden, però té molta ànima i a part va de llibres, la qual és xulo. I de la pel·lícula li va donar un punt extra, un punt més. Lo que ha representat per moltes dones, inclús de la meva generació, sacrificar les il·lusions, els somnis, per cuidar la família, els fills, el marit, i t'has anat envellint amb el paisatge. I això està molt ben descrit a Los Puentes de Madison. Doncs la veritat no et sabria dir, perquè no acostumo a llegir molt. Una adaptació de llibre que recomanaries a pel·lícula? El nom de la Rosa, segurament. Kubrick m'agrada quasi totes les adaptacions que té, però una que vaig veure recentment que em va agradar molt va ser, en espanyol crec que es diu Cadena Perpètua, i sí, és una pel·lícula que té un plot twist molt guapo i m'agrada moltíssim. Potser és molt bàsic, però Los Juegos del Hambre, crec que les pel·lícules són bastant fidels als llibres i que els fans dels llibres poden gaudir bé de la pel·lícula. Recomanaria una pel·lícula d'un director portuguès que es diu Manuel de Oliveira i la pel·lícula es diu Singularidades d'una xica rubia. I també recomanaria una pel·lícula dels anys 50 que es diu Un condenado a muerte se ha escapado, de Robert Bresson.
Jo la primera vegada que vaig veure la pel·lícula no sabia que venia d'un llibre, i és La naranja mecànica. La pel·lícula està dirigida per Stanley Kubrick i el llibre està escrit per Anthony Burgess, i la veritat, en aquest cas, em va agradar molt poder veure primer la pel·lícula i després entrar en aquell món d'Anthony Burgess, que és espectacular, amb un diccionari final on poder entendre el dialecte que crea aquest senyor. Bueno, aquí segurament la gent em matarà, però jo sóc dels que prefereixo mirar la pel·lícula, ho sento molt. Penso que és com llegir una sinopsis, mirar una pel·lícula, i si ja m'agrada, pues miro llegeixo el llibre i m'entero dels detalls més a fons. Soc molt més de mirar la pel·lícula. Soc molt més de mirar la pel·lícula perquè és com una cosa que és molt inevitable i és com a... potser que tens més tendència a mirar la pel·lícula abans que el llibre. Tot i que m'agrada molt el fet de llegir-te un llibre sense abans d'haver-te mirat la pel·lícula i fer-te aquest imaginari que et vas fent al cap, doncs, mentre vas llegint el llibre, és una cosa que una pel·lícula, pues, no te la dona, la imaginació no es regala, i és una cosa que m'agrada molt també d'esperit. Tot i que soc molt més de pel·lícules. Estic acostumat a veure més la pel·lícula. El llibre abans que la pel·lícula, bàsicament perquè prefereixo decepcionar-me amb la pel·lícula que amb el llibre. Crec que crec que tothom és bastant conscient de que amb un llibre et pots explayar molt més i que a la pel·lícula sempre s'han de retallar coses, per tant, mai acaba sent tan satisfactòria per l'espectador. No, llegir el llibre segur, perquè a la imaginació crec que no la guanya ningú. En general, m'agrada llegir primer el llibre, perquè un cop he vist la pel·lícula me costa, perquè ja sé la història, i amb una pel·lícula tens altres elements, no? Tens la part visual i així, llavors és com que ja tens la imatge de tot, dels personatges, dels espais, i llavors amb un llibre, al llibre ja no has de fer cap esforç d'imaginar-te, i llavors sempre és més llegir el llibre. Però si la pel·lícula és molt bona, sempre em dóna ganes de llegir-me el llibre si no me l'he llegit. Com hi ha grans pel·lícules que acaben sent més memorables que els llibres originals, no? I que per tant no s'ha de crear una diferència, no? Sinó que hi ha pel·lícules que poden, pues, enaltir el que ha estat aquell original, que és el llibre, no? Sens dubte, a 100 anys de soledat de Gabriel García Márquez. No em crida cap l'atenció, realment. No sé, crec que seria molt difícil, però Canto jo la muntanya balla, per exemple, m'agradaria, sí. Hi havia una que sempre m'havia fet molta il·lusió, però és que acaba de sortir ara, que és The Last of Us, que era un videojoc i còmic que sempre m'havia fet molta gràcia i, bueno, acaba de sortir i, pues, estic molt content. A part del llibre que estic adaptant jo mateix, m'agradaria veure adaptat, diria que Napalm al cor, per anar a una novel·la així de més nostrada, de Paul Wask, que em sembla una adaptació bastant impossible, però justament pel repte que suposaria adaptar-lo penso que seria molt interessant. Segurament seria un que em vaig llegir fa poc, que és Napalm al cor, del Paul Wask. L'assassí que somiava amb un lloc al cel, de Jonas Jonasson, penso que és un gran llibre. N'han adaptat altres, de llibres d'en vell, diria que aquest no. I sempre té jo crec que té una manera molt peculiar de retratar els personatges, de triar molt bé quins personatges utilitza. I a part es mouen bastant, o sigui, hi ha bastants espais, jo crec que podria quedar guai en una pel·lícula. I si no, pues, qualsevol llibre de la Laura Gallego, que és així més fantasia i per dir algun autor d'aquí, jo crec que podria quedar guai, perquè la fantasia sempre és algo que pren moltes, o sigui, grans dimensions, no? Quan és a la pantalla i veus tot l'imaginari que ha creat l'autor i així. És la trilogia de la Lainey Taylor, de Hija de Humo i Hueso, que és un dels meus llibres preferits, i són tres llibres, que són Hija de Humo i Hueso, Días de Sangre y Resplandor i Sueños de Dioses y Monstruos. La última pel·lícula que he vist al cine, que ara fa bastant temps que no hi vaig, que és Modelo 77, que em va agradar molt. Una sèrie que vaig veure molt recentment, que va ser Chernobyl. És Asbestas, amb unes interpretacions espectaculars. És l'indomable Will Hunting.
Espartaco, de Kirk Douglas. És la lluita fins al final, encara que saps que no acabarà bé. I és que segueix sent molt important per mi, que és Vértigo, d'Alfred Hitchcock. I hi ha una altra pel·lícula que és més desconeguda, que es diu La mama i la puta, de Jean Eustache, que també em sembla molt important en la història del cinema. Segurament em quedaria amb Cinema Paradiso. Cinema Paradiso, ja que estem de cine, és una pel·lícula que, da igual els anys que passin, o sigui, jo crec que un no es cansarà mai de veure-la, té molt, molt cor. I al final és el que estem parlant, no? Cine, que és la nostra vida. Si una pel·lícula realment representa la vida del meu pare a l'esport, és Cinema Paradiso, que no em canso mai de veure. I ara, mama, agafem la copa i brindem pel Salut. Un home bo, que em va ensenyar tots els valors i que em va ensenyar que, malgrat ser dona, si m'esforçava, podria arribar allà on volgués. Gràcies. Ens acabarem de menjar les palometes perquè estan molt bones. Ja. Yeah. Atrecista. Amiga. No, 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 no.